Senyor Rafael, sí. El seu terreny ha estat declarat xica, m'ha dit a les vereres ahir al mitjador i no ha dit res. No sé el que diu. Res, llegim-ho tu, a veure. Ai, sempre igual. Senyor Rafael, el seu terreny ha estat declarat estratègic per al desenvolupament d'una infraestructura energètica que ja compta amb el suport administratiu. Li proposem comprar el terreny de manera immediata, amb una compensació econòmica favorable, sempre que accepte l'oferta dins del termini indicat. Si no s'arriba a un acord, el projecte continuarà igualment. Es posaran en marxa els procediments legals previstos que comportarà decisions administratives i econòmiques menys favorables per al propietari. És una oportunitat puntual, no una negociació. Esperem la seva resposta. Xiqueta, no sé lo que... No he entès res de lo que m'has dit. No he entès res. Mos venen temps complicats, abuelo. Home, i això per què? Sé d'uns quants que també estan en la mateixa situació. Però dime què passa. Igual li ho puc dir a la mama i que intente arreglar-lo. No t'apures, ja ho solucionem nosaltres. No me vingues en favor de dir-me la veritat, Explícame bé que jo no vull quedar-me sense saber el què. Mos lleven el más, abuelo.